aquí has tocat en un nou vídeo de les 12 proves de Minecraft.cat. Aquesta vegada serà la prova del Nick Shade. I aviam què diu aquí, 4 camins, només podeu triar un, però tots porten al mateix lloc. No em faig càrrec de les morts. Bueno, aviam quantes morts agafo. Quart pur, tiramar, quina porta és i laberint. Jo estic parlant de quina porta és. Aviam, aquesta porta. Vale, això és una mort, crec. Val, torna a estar aquí un altre cop. Aquesta no. Així. Quina porta, quina porta. És que... no sé... allà? Vale, allà hi ha un botó. I on anirem aquí, llavors? No, no fotis un altre cop. No va. No va! Això és que sobreviscut, no? Vale. Això és que sobreviscut, Així que no em fiquis bronca per tirar això a terra. Vinga, va, vinga, ràpid, vinga. Vinga, la trampa que no funciona. Vinga, va, ràpid, bien, vale. Després ja t'ho arreglaré, ja et donaré una porta. Bueno, aniré per aquí. Què fica aquí? Per aquí. No sé si fiar-me, jo, però bueno. Upa. Molt bé, per tu, vinga. És que tots tenim, vale, això compta com una mort. Bueno, el que deia, és que tots heu de col·locar parkour aquí, Vale, una altra mort, cas un nena. Bueno, tot aquí, vale. És que tots heu de col·locar parkour, vale, quedem, vale, aquí. Bueno, això és com una salvació, no? Vale, tinc una miqueta de lag. I aquí. Vale. Ja canvio, Ens ha de per aquí obligatòriament. Doncs aniré per aquí. Si tens gana, aquí tens menjar. No et faré el lleig, no? Vinga, endavant. Ojo. I ojo. Vale, una altra mort. Aquí. Vale, aquí... No, vale, això compta com una altra mort. M'agrada. Això aquí... Ui. Això aquí... Vale, perfecte, això aquí... Vale, ja vaig bé. Mare meva. Ui... Vas una miqueta zumbat, Vale, això és una supermort! Bueno, no seré dolent, em col·locaré aquí, vale, llavors hauré de baixar... No, era baixar per aquí. O sigui, seria baixar per aquí, i per aquí. He anat a parar al mateix lloc? Doncs ho podia haver fet trampes... No, llavors no té sentit. Tens menjar? Vale. Tinc menjar, però el premi està dalt de tot. Mare meva, dalt de tot. Ei, el meu anunci. Aquí. Aviam, ara cap a on? Aquí. Cap allà. En sèrio s'arriba allà? Bueno, si tu confies, vale, jo no hi confio. Vale, tornem a intentar. Pues sí que es podia. Cap aquí. Vale, això és una altra mort. Mare meva. No
estic donant el millor de si, Vale, un altre salt d'aquests de... superguapos. I que ha tornat a ser un superfail. Perdoneu, però estic una miqueta encostipat i no puc parlar gaire bé. Bueno, a veure, per aquí, bueno, de moment vaig bé. Epa! Vale, ara cap a on? Ah, cap aquí, vale. Cap aquí... Ara cap aquí... Buah, quin superfail, mare meva. Ja sé que no hauria de fer, però... Hi ha coses que corren pressa. Aquí, vale, un superfail un altre cop. Bueno, però l'important aquí dels vídeos no són les meves morts, no? Són la puntuació que traureu vosaltres. Vale, hi ha un altre superfail. Bueno, ja sé que arribo, o sigui, s'arriba segur. Així que ara... La meva pregunta és, per què no m'he agafat? Ui! Mira, escolta. Ala. Ja pots obtenir el teu premi. Hòstia, quin superpremi, però no soc mereixedor d'aquest premi. Així que espero que no em veieu com un trampós, sinó com... Bueno, no soc gaire... A veure, trampós no, però aviam. Bé, el que podria fer seria, ja que he fet una mica de trampeta, doncs el que faré serà anar per aquí, o sigui... Que no em vegin. Crec que m'han vist. Vale, aniré a fer el parkour aquest. Bueno, que sense pansa m'agafi confessat. Vale. Pues mira, ara se'm dóna bé, no? No se'm dóna bé. Apaga't. Apaga't. Bueno, diuen que si caus al buit t'apagues, no? Ui. Vale, m'he apagat, no? Estava aquí. No! No. Apaga't. Vale. Bueno, és una bona mort això per acabar el vídeo. Jo crec que aquest té moltes paperetes per guanyar, està molt ben fet, el premi també molt generós, així que vigila que la gent no comenci a fer i s'emporti les coses. I bueno, pues mira les puntuacions i fins al pròxim vídeo. Adeu!